Hola, en aquest vídeo veurem 7 característiques que conformen un curs Moodle d'idiomes ideal. Primer farem una petita introducció. En el món contemporani, l'aprenentatge d'idiomes ha evolucionat més enllà de les aules tradicionals, gràcies a l'aparició de plataformes educatives en línia com Moodle. Aquestes plataformes ofereixen una oportunitat única per dissenyar i oferir cursos d'idiomes de manera interactiva i personalitzada. En aquest context explorarem 7 característiques clau que descriuen un curs de Moodle d'idiomes ideal. Aquesta selecció de característiques i adjectius reflecteix els atributs essencials que han de definir una experiència d'aprenentatge en línia que sigui efectiva, enriquidora i compromesa amb el progrés dels estudiants. Aprofundirem en aquestes característiques que configuren un curs d'idiomes atractiu i engrescador. Primera característica. Un curs Moodle d'idiomes ideal hauria de ser altament interactiu, fomentant la participació activa dels estudiants mitjançant activitats, preguntes, debats i interacció entre estudiants i professors. La segona característica és adaptatiu o personalitzat. Un curs ideal s'adapta als diferents ritmes i estils d'aprenentatge dels estudiants, oferint opcions per explorar el contingut segons les seves necessitats. El curs Moodle ideal ha de ser capaç d'adaptar-se a les diferents necessitats i nivells d'aprenentatge dels estudiants, oferint contingut i activitats personalitzades per diferents tipologies d'alumnat. La tercera característica és que ha de ser engrescador. Un curs Moodle d'idiomes ideal ha de ser captivador i estimulant, captant l'atenció dels estudiants i motivant-los a explorar el contingut. Per tant, l'aprenentatge d'idiomes ha de ser un repte estimulant. Un curs ideal ha de ser engrescador i motivador. Quins elements ens poden ajudar per aconseguir crear un curs Moodle d'idiomes motivador? Podem utilitzar elements com gamificació, recompenses i retroalimentació positiva per mantenir els estudiants motivats. La quarta característica és que el curs ha de ser didàctic. El curs Moodle d'idiomes ha de presentar una organització i seqüenciació del contingut coherent, amb materials didàctics de qualitat que facilitin la comprensió i l'aprenentatge efectiu. Per ser un curs didàctic i enriquidor, ha de proporcionar una varietat de recursos com vídeos, enregistraments d'àudio i materials interactius que enriqueixen la comprensió i l'ús de l'idioma. La cinquena característica d'un curs Moodle és que ha de ser col·laboratiu. Un curs ideal ha de fomentar la interacció i la col·laboració entre estudiants, creant oportunitats per a la pràctica de la llengua a través de la comunicació amb altres. Aquest aspecte col·laboratiu fomenta la interacció entre els estudiants, creant un sentiment de comunitat que afavoreix l'aprenentatge mutu i el suport. La sisena característica és la de l'autonomia. Dins d'un curs Moodle d'idiomes és essencial, és fonamental crear i deixar espai per a l'autoaprenentatge.
Un curs ideal hauria de fomentar la capacitat dels estudiants per aprendre per si mateixos, investigar i gestionar el seu temps. La setena característica seria la de l'aspecte avaluatiu. Un bon curs Moodle d'idiomes hauria de tenir un sistema d'avaluació formativa i sumativa que permeti als estudiants i als professors mesurar el seu progrés. Gràcies a aquest procés avaluatiu, el professorat també pot ajustar la instrucció segons les necessitats identificades. En resum, un curs Moodle d'idiomes ideal ha de ser interactiu i adaptatiu, personalitzat, motivador i didàctic, fomentant la col·laboració i l'autonomia dels estudiants. A més, ha de disposar d'un sistema d'avaluació efectiu que mesuri el progrés i permeti l'ajust constant de l'ensenyament. Aquestes característiques asseguren una experiència d'aprenentatge rica, personalitzada i eficaç en l'entorn en línia. Bé, ja hem acabat i aquestes han sigut 7 característiques importants, fonamentals, per poder dissenyar o crear un curs Moodle d'idiomes ideal. Un salut. Adeu.